Hola, em dic Núria Albertí. Us volia presentar Primers lectors, una col·lecció de contes per aprendre a llegir. I què té de diferent aquesta col·lecció? En primer lloc, les paraules, el text, estan a les pàgines de la dreta. Això normalment no acostuma a ser així. I per què ho hem fet d'aquesta manera? Doncs per ajudar els nens a anticipar el que passarà donant més interès en llegir les paraules. Igualment, els nens que tinguin més dificultats poden mirar primer el dibuix. La segona característica és que a cada frase destaquem una paraula amb un color diferent i dintre del conte continua estant en el mateix color. Els nens que aprenen a llegir per sons no tindran cap mena de dificultat, però els que els hi costa, d'aquesta manera també poden aprendre a llegir fent servir la memòria visual. Espero que us agradi aquesta nova col·lecció que incorpora aquestes dues innovacions i ja seguirem publicant nous contes ben aviat.